Avui hem celebrat una espècie de rally, per dir d'alguna forma, una sèrie de proves en la temàtica d'eliminar tot tipus de violència de gènere o maltracte cap a la dona. La reacció a les preguntes a les dones, a les majors, no ha sigut molt sorprenent. Nos ha hecho mucha ilusión esto de colaborar, intentar colaborar con la gente e intentar dar ese mensaje a la juventud más o menos de que no todo tiene que ser a lo chapado a la antigua, a lo la mujer limpia y el hombre pues se está tranquilamente y no hace nada. I per exemple en les dones de les ancianes i tal està com molt interioritzat i molt normalitzat i en les, per exemple, de 50, 60 anys, 40 el feien igual totes les feines, però ja érem més conscients que no era el correcte. I jo crec que és un punt de partida per a canviar les coses.